al ple número 8 de l'any. Com és un ple extraordinari, primer hauríem de ratificar els 5 punts que n'hi ha en el ple. Per tant, vots a favor de la ratificació dels punts del ple. Aprovada la ratificació per unanimitat. Passaríem al primer punt, proposició relativa a l'adjudicació del contracte administratiu de serveis de neteja d'instal·lacions municipals subjecte a regulació harmonitzada mitjançant tramitació ordinària, procediment obert i diversos criteris d'adjudicació. Señor secretario. Muchas gracias. Buenas tardes al público asistente y a miembros de la corporación. Ratificada la inclusión del presente punto al ser una proposición no dictaminada desde antes de la convocatoria de la presente sesión. Ratificada la inclusión y habiendo sido dictaminada con posterioridad a la convocatoria de la presente sesión, antecedentes de hecho los doy por reproducidos. Parte dispositiva del presente acuerdo. Punto primero. Adjudicar el contrato administrativo de servicios de limpieza e instalaciones municipales sujeto a regulación armonizada mediante tramitación ordinaria, procedimiento abierto, varios criterios de adjudicación a la mercantil Sociedad Anónima de Agricultores de la Vega de Valencia, con el CIF obrante del expediente administrativo, representada por don Ricardo Martínez Fuentes, que se compromete a la prestación del servicio de conformidad con los pliegos de cláusulas administrativas y prescripciones técnicas y la oferta presentada por el licitador y aceptada por esta Administración por un precio anual de 589.296,06 euros, a los que habrá que repercutir el IVA correspondiente, que consiste en 123.746,50 euros, lo que hace un total de precio anual IVA incluido 713.015,56 euros. Tiene el desglose de los precios unitarios de la oferta, así como de las mejoras que fueron ofertadas y aceptadas por esta Administración, totalmente gratuitas para este Ayuntamiento. El plazo de duración del presente contrato será de 3 años a contar desde el día siguiente a la formalización del contrato, pudiendo ser objeto de prórroga expresa hasta un máximo de 3 prórrogas, salvo que medie denuncia expresa. En todo caso, la ejecución del presente contrato se sujetará además a las previsiones recogidas en los informes técnicos emitidos por el jefe del Servicio de Medio Ambiente durante la valoración de la oferta. Punto segundo de la propuesta de acuerdo. Disponer el gasto por importe de 416.500 euros correspondientes a la parte proporcional de lo que queda de ejercicio, con cargo a la aplicación presupuestaria correspondiente al presupuesto general de esta entidad para el ejercicio 2018, debiendo incorporarse en los siguientes ejercicios crédito adecuado y suficiente para dar cobertura a las obligaciones derivadas del presente contrato administrativo. Punto tercero. Requerir la mercantil Sociedad Anónima de Agricultores de la Vega de Valencia como adjudicataria del presente contrato para que proceda a la formalización del mismo en el plazo establecido en el artículo 156, apartado tercero del texto refundido de la Ley de Contratos del Sector Público. Recuerden que el presente contrato se licitó con la anterior normativa antes de la entrada en vigor de la nueva Ley de Contratos. Punto cuarto. Someter la presente adjudicación a información pública reglamentaria mediante inserción del anuncio correspondiente en el perfil del contratante, Diario Oficial de la Generalitat Valenciana y Diario Oficial de la Unión Europea. Punto quinto. Comunicar los datos básicos del contrato al registro de contratos del sector público de conformidad con lo establecido en el artículo 333, apartado tercero, del texto refundido de la Ley de Contratos del sector público. Punto sexto. Remitir a la Sindicatura de Cuentas copia certificada del documento en el que se haya formalizado el contrato de conformidad con lo establecido en el artículo 29 del citado texto refundido de la Ley de Contratos. Punto séptimo. Facultar a la Alcaldía Presidencia o a quien legalmente la sustituya para la firma de cuantos documentos sean precisos para la ejecución del presente acuerdo. Punto octavo. Notificar el presente acuerdo al Departamento de Intervención, Contratación y Régimen Jurídico, Técnico de Transparencia de esta Administración, así como al adjudicatario del presente contrato, a los efectos oportunos. Moltes gràcies. ¿Alguna intervenció en este punt? Señor Garrido. Bien, buenas tardes, buenas noches a los compañeros de corporación, al público asistente. Simplemente ya hemos manifestado nuestras dudas que teníamos. Manifestar públicamente, pues bueno, pues que esto es uno de los contratos, es quizás el segundo contrato, ¿no?, más importante del Ayuntamiento en cuantía económica, ¿vale? El contrato de limpieza de edificios públicos. El primero es el contrato de limpieza viaria, ¿vale? El primero
ya lo denunciamos públicamente, lo denunciamos en el Pleno, que se nos da con muy poquito margen de tiempo para poder estudiar y analizar todo lo que es el expediente, se hace se aprueba siempre definitivamente en un pleno extraordinario, ¿vale? Donde es el pleno donde normalmente hoy hay algo de público, familiares, los asesores, pero normalmente no es el pleno ordinario, que es donde la gente se entera, sabe y viene. Y este segundo contrato, el de limpieza de edificios públicos, pues pasa exactamente igual. Se convoca, se cuelga la documentación, todo lo que es el expediente, el lunes por la tarde, ¿vale? Sí que es cierto que al final negociamos cuándo iba a ser la comisión, que ha sido hoy, pero sí que es a través de un pleno extraordinario. El ordinario es la semana que viene, perdón, dentro de 2 semanas, ¿vale? Poco hubiese costado el poder llevar al pleno ordinario o al anterior que hemos tenido hace 2 o 3 semanas ese tipo de contratos. No sé qué miedo es el que tienen a que esto no se pueda llevar en un pleno ordinario, donde la gente, bueno, pues viene y se puede explicar, y ustedes lo explican, y todo con transparencia. Un contrato que evidentemente es muy complejo. Estos contratos son complicados, ¿vale? Se presentó una sola empresa, se le ha dado una totalidad de 68 puntos, que no es que sea muchos, o sea que estamos muy justitos. Hay que analizar, y yo creo que es una reflexión que se debería hacer el equipo de gobierno, es si realmente este contrato, como diríamos, si realmente estamos al tanto de que la empresa, la empresa no, que las trabajadoras o los trabajadores de esta empresa y que prestan los servicios del ayuntamiento tienen todos los requisitos legales y moralmente como trabajadores tienen que estar cubiertos en todos los sentidos. Lo que me quiero explicar es que es una cuantía muy bajita. No hay muchas empresas que se hayan prestado a prestar este servicio al Ayuntamiento de Chirivella. La que lo ha hecho, pues ha sacado 68 puntos, que no es mucho. Lo que debemos de valorar y entender, y espero que ustedes hagan un seguimiento de que esas trabajadoras y esos trabajadores de esa empresa que prestan los servicios, pues que realmente están con todas las condiciones para poder hacerlo, ¿vale? Porque es complicado, lo queremos hacer muy barato, y a veces las cosas tan baratas, y bueno, más un gobierno de izquierdas, pues debería tener un poco más pues eso, seguir un poco todo este proceso, este contrato, de que esos trabajadores, trabajadores y trabajadoras, pues están cumpliendo y tienen todos sus derechos a salvaguarda. Bien, simplemente quejarnos, como siempre, de la falta de transparencia en este tipo de contratos, de que parece, bueno, de que hay que hacer un pleno extraordinario, peso corriendo. Bueno, se le ha requerido a la empresa documentación a punto ya de expirar los 3 meses, o sea, se nota que hay una cierta dejadez en este tema, de que no han sido ustedes como no han estado muy encima de esta contratación, de este expediente, y bueno, pues por los pelos, pero por los pelos. O sea, no tenemos que volver otra vez a empezar con este proceso. Hombre, pues simplemente ya es la marca de la casa, ya ustedes esto lo vienen haciendo muy a menudo, bueno, pero aquí estamos para denunciarlo cada vez que ustedes pues cometen ese tipo de dejadez en sus funciones, o irregularidades, o parsimonia, o falta de diligencia en muchos de los expedientes que nos traen, ¿no? Aparte también con errores que se han tenido que enmendar esta tarde vía correo electrónico, en fin, bueno, pues una serie de cosas que demuestran cuál es la marca. Bueno, por no decir lo de la comisión, ¿no? Que el señor presidente de la comisión no sabía a qué puntos iban, porque claro, evidentemente vienen de otro partido político, y claro, se ve que ahí ustedes como que no tienen mucha comunicación, ¿no? Porque el señor presidente dice, no, pues sí, es urgente. ¿Pero por qué? No, pues porque es urgente. Y en fin, y al final ha reconocido él públicamente de que, claro, no sabía, porque esto lo lleva la otra parte del equipo de gobierno, ¿no? Bueno, pues esto, en fin, os queda un año, pero hombre, llévense un poquito mejor y hablen un poco más que nada por el común de los ciudadanos de Chirivella, nada más. Moltes gràcies, senyor Garrido. Alguna altra intervenció? Senyor Moret.
Sí, bueno, jo volia contestar al senyor Garrido que faltar a la veritat no és una forma correcta de fer política. Vostè sap perfectament que les mesures de transparència que se fiquen en tots els ajuntaments i en totes les administracions públiques són precisament per a evitar el que partits com el seu han fet, buidar les arques públiques i poder controlar el que s'està fent per part de qui governa i poder tindre tota la informació de lo que s'està fent. Mire la barbaritat que vostè està fent, que vostè està donant a entendre a la ciutadania que este expedient el veuen per primera vegada de forma irregular fa uns dies, quan aquest expedient fa mesos que vostès tenen complet accés al pràcticament 90% dels punts que avui se porten així. I l'únic que avui se porta així que és diferent són les dues últimes planes que ha presentat l'empresa que ha sigut adjudicatària i que vostès simplement han de donar compte com qualsevol altre dels grups que estem així, de que efectivament això està resolt i estem en vies de contractació. I per què el portem així de forma urgent? Perquè és un contracte que és molt important per a aquest Ajuntament, els terminis que ha tingut l'empresa per a poder presentar la documentació han sigut els que han sigut i per tant ara l'únic que fa falta és donar l'últim tràmit per a que entre en vigor lo antes possible. Podríem haver-lo portat al plenari anterior? No. Ens haguera agradat? Per supost que sí. Ens haguera agradat moltíssim portar-lo al plenari anterior, però no va poder ser perquè l'empresa tenia un termini per a poder presentar la documentació més enllà del mateix plenari. Per tant, no falten vostès a la veritat. I quan parlen de transparència, apliquen-se-la vostès, perquè el que no estan fent és dir la veritat en absolutament res en aquest punt. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Moret. ¿Alguna intervenció? Señor Montaner. Sí, bien, es cierto que es uno de los contratos más importantes del Ayuntamiento. Bueno, se han traído a este pleno, se hubieran podido llevar, pero la verdad es que nos hubiéramos retrasado de prácticamente 15 días, por lo tanto se aprovecha que hay que llevar varios asuntos que tienen que cumplir plazos para traer aquí este tema. Bien, como se ha comentado aquí por parte del portavoz de Compromís, sí que habéis tenido oportunidad, mesas de contratación, etcétera, de mirar el expediente. También bien, podéis pensar que son pocos días, pero es cierto que en 48 horas, 72 horas sí que se puede estudiar el tema y verlo y hacer cualquier pregunta, etcétera. Por lo tanto, lo que tenemos que hacer es avanzar y aquí se llega en ya el último trámite, que es la adjudicación. Por supuesto, por parte del Ayuntamiento también se vigilará que se cumplan los derechos de los trabajadores y trabajadoras de esa empresa. Nada más. Moltes gràcies, senyor Montaner. ¿Alguna intervenció, señor Garrido? Sí, a ver. Vamos a ver, por aclarar, yo creo que no estoy faltando a la verdad. O sea, se convoca un lunes, ¿vale? Usted me llamó por teléfono, yo he dicho que antes esa era una cuestión de agradecer, porque antes sí que la jefa de alcaldía sí que nos llamaba cuando había este tipo de cosas. Ustedes durante un año, bueno, durante unos meses no lo han hecho y ahora están haciendo esa labor. Menos mal, van aprendiendo poco a poco. La nueva política es lo que tiene. Pero, hombre, los hechos son los hechos. Lo convocan el lunes por la tarde, ¿vale? Se convoca el lunes por la tarde y el pleno es el jueves, un pleno extraordinario. Yo no faltaba la verdad vamos, los hechos son así. Que esta documentación viene ya de tiempo, que se está trabajando, la mesa de contratación, que la tienen ustedes. Hombre, pues sí, evidentemente, pero ustedes son los que tienen que llevar el expediente y son los que lo tienen que trabajar. ¿Vale? Pero que es cierto que se trae a un pleno extraordinario, es cierto, ahí no falta la verdad. Es cierto que el contrato de limpieza de viales se trabaja un pleno extraordinario, es cierto, no falta la verdad en ningún momento, señor Moret. O sea, no diga usted, no faltó esta la verdad con mis palabras, porque yo creo que he sido bien, en fin, bien conciso en ese sentido. O sea, he relatado los hechos como son, ¿vale? Y he contado, y hemos dicho, y estamos diciendo que la falta de transparencia o la falta de organización, me refiero, es que a lo mejor el problema es que ustedes no tienen organización y al final parece que lo que pasa es que quieren que pase por un pleno extraordinario y que la gente no se entere de esto. En fin, pues a lo mejor es falta de organización, pero mire, al final lo que se da a ver es lo que se da a ver. Oiga, que no pasa nada, que siempre se puede mejorar, que les quede un año, pues intenten mejorar. Bueno, este contrato ya no, porque evidentemente ya no les va a tocar hacerlo, pero mejoren un poco, pónganse en contacto, hablen entre ustedes
que al pueblo de Chirivella y a los ciudadanos seguramente le irán mejor, nada más. Moltes gràcies, senyor Garrido. Alguna intervenció més? Passaríem a la votació d'este punt. Vots a favor? Abstencions? Aprovat per majoria. El segon punt és la proposició relativa a l'aprovació de delegació de competències de l'Ajuntament de Chirivella a favor de la Mancomunitat Intermunicipal de l'Horta Sud en matèria de transport individualitzat en la modalitat de bicicletes. Senyor secretari. Muchas gracias. Ratificada la inclusión del presente punto del orden del día, ya habiendo sido dictaminado con posterioridad a la convocatoria de la presente sesión, antecedentes de hecho los doy por reproducidos. Parte dispositiva. Punto primero de la propuesta de acuerdo. Delegar en la Mancomunidad Intermunicipal del Horta Sud la competencia municipal relativa a la movilidad únicamente en la vertiente de transporte individualizado en materia de bicicletas, autorizando a dicho ente a que preste el servicio público correspondiente como manifestación de dicha competencia por el periodo previsto en el convenio recogido en el presente acuerdo. Punto segundo, asumir el compromiso económico derivado de dicha delegación, consistente en la aportación económica pertinente a favor de la Mancomunidad de Municipios, con cargo al presupuesto general de esta entidad local, en vigor para el ejercicio 2018, así como asumir el compromiso de prever consignación presupuestaria adecuada y suficiente en el presupuesto general de esta entidad local para futuros ejercicios, para hacer frente a las necesidades derivadas de la aportación que corresponde a realizar este ayuntamiento a favor de la mancomunidad durante la vigencia de la presente delegación. Punto tercero, designar a Valentín Mateos Mañas, ingeniero municipal del Ayuntamiento de Chirivella, como funcionario municipal encargado de supervisar la ejecución del servicio delegado a favor de la mancomunidad en aquellas cuestiones que afecten a este municipio. Punto cuarto, facultar al alcalde presidente o a quien legalmente le sustituya para la firma de cuantos documentos, tanto públicos como privados, sean precisos para llevar a cabo la ejecución del presente acuerdo. Punto quinto, solicitar a la Mancomunidad de Municipios la aceptación expresa de la presente delegación de competencias, así como que lleve a cabo las actuaciones administrativas correspondientes para la ejecución del presente acuerdo. Punto sexto, notificar el presente acuerdo a la Mancomunidad de Municipios de Horta Sud, así como dar la publicidad legalmente prevenida a los efectos de que proceda a aceptar expresamente la delegación, que se concretará en la suscripción del siguiente convenio interadministrativo, cuyo tenor literal es el siguiente. Tienen el tenor literal a su disposición, lo doy por reproducido. Punto séptimo, designar como representante titular del Ayuntamiento de Chirivella en la oficina de la bicicleta de la Mancomunitat Intermunicipal del Horta Sud a Boro Montroy Ferre, concejal del Ayuntamiento de Chirivella. Punto octavo, designar como representante suplente del Ayuntamiento de Chirivella en la citada oficina de la bicicleta a Valentín Mateos Mañas, funcionario de carrera de este Ayuntamiento y jefe del Servicio de Mantenimiento e Infraestructuras Urbanas del Ayuntamiento de Chirivella, de tal manera que corresponderá al representante suplente sustituir al titular antes citado en las sesiones de la oficina de la bicicleta de la Mancomunidad en los casos de ausencia, enfermedad o impedimento que imposibilite a éste acudir a las mencionadas sesiones del citado órgano. Punto noveno y último, dar traslado del presente acuerdo a la Mancomunitat Intermunicipal del Horta Sud a los efectos oportunos. Moltes gràcies. Alguna intervenció? Si no n'hi ha ninguna intervenció, passaríem a la votació d'este punt. Vale. Senyor Montroy. Perdó, bona vesprada. Només explicar això, que actualment tenim delegades ja des de 2009 les competències per a la gestió del servei de bicicleta pública. El contracte amb l'actual empresa concessionària des de la Mancomunitat acaba el 31 de juliol i, per tant, s'estan ja fent tots els tràmits en els diferents ajuntaments que formen part de la Mancomunitat per tal de veure de quina manera se gestiona a partir del dia 30 de juny aquest servei. Si no hi ha més intervencions, passaríem a la votació d'este punt. Vots a favor d'este punt? Abstencions? Aprovat per majoria. El següent punt és la proposició relativa a la designació de representants de l'Ajuntament de Chirivella en qualitat de membres de la Comissió Mixta de Vigilància i Control en relació a les previsions del conveni de col·laboració en matèries de gestió cadastral. Senyor secretari. Ratificada la inclusión del presente punto en el orden del día, ya habiendo sido dictaminado con posterioridad a la convocatoria de la presente sesión, antecedentes de hecho los doy por reproducidos. Punto primero de la parte dispositiva, designar como representantes del Ayuntamiento de Chirivella en calidad de miembros titulares de la Comisión Mixta de Vigilancia y Control
en relación a las previsiones del convenio de colaboración en materia de gestión catastral a las siguientes personas. Rubén Langa Morenilla, concejal delegado de Hacienda del Ayuntamiento de Chirivella, con el correo electrónico que obra en el expediente. Doña María Tatay Martos, interventora del Ayuntamiento de Chirivella, en calidad de jefa del área económica de este Ayuntamiento, con el correo electrónico que obra en el expediente. Doña María Isabel Ruiz Fernández, jefa de sección de gestión tributaria del Ayuntamiento de Chirivella, con el correo electrónico de contacto que obra en el expediente. Punto segundo, la propuesta de acuerdo, designar como miembro suplente de los anteriores representantes indistintamente a doña María Isabel Núñez Ramos, jefa de negociado de gestión tributaria, con el correo electrónico de contacto que obra en el expediente. Corresponderá al miembro suplente arriba citado sustituir a cualquier miembro titular de los arriba designados en las sesiones de la Comisión Mixta de Vigilancia y Control en relación a las previsiones del convenio de colaboración en materia de gestión catastral en los casos de ausencia, enfermedad o impedimento que imposibilite a estos acudir a las mencionadas sesiones del citado órgano. Punto tercero y último, notificar el presente acuerdo a la Gerencia Regional de Catastro de Valencia, así como a los interesados a los efectos legales oportunos. Este punt, sobretot per a la gent que està assistent al ple, bàsicament el que planteja és un canvi en la persona que estava en representació d'intervenció de l'Ajuntament per un canvi de la cap d'intervenció en l'Ajuntament. Alguna intervenció per part dels grups? Si no n'hi ha ninguna intervenció, passaríem a la votació d'este punt. Vots a favor? Aprovat per unanimitat. El quart punt d'este ple fa referència a la proposició relativa a l'aprovació de la modificació número 113 de catàleg de llocs de treball d'esta administració. Senyor secretari. Moltes gràcies. Ratificada la inclusión del presente punto en el orden del día y habiendo sido dictaminado con posterioridad a la convocatoria de la presente sesión, antecedentes de hecho los doy por reproducidos, part dispositiva de la proposta d'acord. Punt primer. Aprovar la modificació de catàleg de llocs de treball número 113 que consisteix en, punt primer, adjudicar el nivell de destinació número 16 al lloc de treball 108 ocupat actualment pel senyor Fèlix Descalzo Sanz. Tenen el detall a la seva disposició, el dono per reproduït. Punt segon de la proposta d'acord, publicar anunci del present acord al butlletí oficial de la província de València als efectes legals oportuns, així com notificar el present acord als interessats i al Departament d'Intervenció i Recursos Humans d'aquest Ajuntament. Punt tercer, facultar a l'alcalde president o a qui legalment li substituïsca per l'execució del present acord, així com per la signatura de tots els documents que siguin necessaris per a la seva correcta execució. Punt quart i últim de la proposta d'acord, remetre còpia a l'administració de l'Estat després de la publicació al butlletí oficial de la província del present acord, així com l'òrgan corresponent de l'administració autonòmica. Moltes gràcies, senyor secretari. Alguna intervenció, senyor Numoret? Senyor Ortí. Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. Bona vesprada al públic assistent i als companys de corporació. No, només dir una qüestió al respecte. Òbviament anem a votar de forma positiva a aquest punt, però jo crec que bueno, pues ja que en la nostra vida es cruça l'administració pública i venim així per a tirar una mà i volem millorar la vida dels nostres veïns, pues home, potser alguna volta, i això és no, que no se m'enfada ningú, una reflexió, vull dir, en ànim positiu i també donem el mea culpa, al igual que crec que hauríem de tornar-lo tots, al final una qüestió que és pràcticament automàtica en un informe positiu d'una persona que consolida el seu lloc de treball quan està un temps determinat i demés, pues jo no sé si els nostres veïns dirien que estem fent el que toca quan n'hi ha així 3 informes en 10 fulls per a fer una qüestió que, exceptuant que fora negatiu, té cert automatisme d'alguna manera, reconeguent el treball que la persona fa i consolida el seu de treball. Això no és que siga una qüestió contra el regidor de personal o contra recursos humans o contra l'oposició, és un poc que a lo millor alguna de les coses que tenim que fer, que sé que nosaltres no tenim capacitat per a poder fer això, però que a lo millor tenim que dedicar-se a trobar la fórmula perquè, a més, en la pròpia comissió, així no ho hem vist, que la pròpia administració, per el seu plantejament, per la seva forma de treballar, per els seus preceptes o per les seues mesures o per les seues limitacions, constreny i està constrenyida a l'hora de guanyar en eficiència. I al final jo no sé si sols estem així en la política per a tirar-se els trastos al cap o també hauríem de procurar, no sé, dedicar un ratet i una xicoteta reflexió a aquestes qüestions i a veure si entre tots aconseguim que una qüestió que és molt clara
que té que passar per 4 departaments en el vistiplau de tot el món, vindre a un ple i decidir-ho, jo què sé, pues que en aquesta qüestió alguno de, no sé, o tots nosaltres jo crec que tenim l'obligació de transmetre als nostres quadros de dirigents el dir, escolteu, alguno o a la gent que tenim en els parlaments, algú hauria de pegar-li una volteta a aquestes qüestions, perquè de veres que la persona que està venint fruita al mercat o servint un cafè al bar, i si s'entera d'això, que té una montona de gent en l'administració dedicada a fer papers sobre papers per a dir tots que està bé el paper que m'envien de baix, doncs jo què sé, no sé si donem no sé si és, des de luego, eficaç i eficient no és gens, no sé, una reflexió que me faig, simplement volia dir això. Moltes gràcies. Senyor Moret. Bueno, simplement explicar a la ciutadania este punt, que és un punt en el que els treballadors que superen un any treballant en el lloc de treball en el que han accedit, se fa un informe per part del CAP valorant la seva estància, el seu treball desenvolupat durant aquest any, si efectivament és positiu, com és el cas, aleshores se li modifica el nivell de destinació a aquest lloc de treball. Simplement és això. I jo volia matisar al senyor Ortí del Partit Popular que jo li explique que això no passa per 4 departaments, com ell estava apuntant, passa simplement per el departament que té esta persona, el departament en el que treballa esta persona, este lloc de treball, s'informa i efectivament les coses en l'administració no se fan com en sa casa, se fan motivades, se fan amb un rigor i se fan de forma que quede plasmat i que quede ben argumentat tot el que comporta. Això implica precisament que l'administració moltes vegades, com és tan garantista, moltes vegades no és tan ràpida com volguérem, i ahí és on hem de trobar l'equilibri. I efectivament en això estem. Per exemple, en aquesta legislatura la digitalització que s'ha fet de tota la tasca que se fa en aquest Ajuntament, que no s'havia fet fins ara, que encara anàvem a pedals, en paper, en carpetetes amunt i avall, i ara ja la tenim de forma digitalitzada, és un d'aquests passos. Vostè el que planteja és una altra cosa. Vostè el que planteja és que els tècnics no informen o no motiven allò que està en l'informe. Jo, sincerament, sí que estic d'acord amb vostè que és una cosa que no té res que veure amb la iniciativa política, que és una qüestió merament jurídica i merament administrativa, però jo crec que no és el punt de simplificar una administració. Simplificar l'administració no vol dir fer les coses d'una forma que no siga garantista. Gràcies. Alguna intervenció més, senyor Ortí? Jo sí que vull contestar. Home, que sàpiga que en ma casa les coses se fan motivades amb rigor i ben argumentades. I si no ho faig així, la meva dona i el meu fill no m'ho tolerarien. Que ho tinga vostè molt clar l'assumpte. Si a vostè li pareix que l'administració és eficaç i eficient, doncs vostè té una visió de la qüestió que no és la que jo tinc. Home, lo que me traga así lo de ma casa no m'ha paregut correcte, igual li he comprès jo mal, que avui pareix que no tenim massa capacitat de comprensió i capacitat de traslació de les idees per una part i per l'altra, però no era una qüestió per a discutir, era simplement fer una reflexió que valia això com a argument. Quan dic 4 departaments podia haver-hi 40, 400 o 2 o cap. La qüestió és que a la persona que està ficant tomàquets i freses i taronges en un puesto del mercat, si jo li dic que per a fer una qüestió d'una persona que porta un any treballant en el seu lloc de treball i ho ha fet bé, tenen que fer 10 fulls per a què tal, doncs home, jo crec que no és l'exemple més gran de motivació, o sigui, d'eficàcia. Jo no li tire la culpa a vostè, no dic que no tinga que ser garantista, no dic que no tinga que ser motivat tot el que se fa així. El que sí que dic és que vostè i jo, a més de per intentar explicar-se les coses l'un a l'altre així, també estem per intentar millorar això. Vostè i jo no tenim capacitat per el lloc que ostentem de fer això, però la gent que està en els parlaments, els representants dels nostres partits, igual sí. I el meu plantejament era única i exclusivament un intent de reflexió al respecte, perquè al final el que no pot ser és que l'administració siga un impediment, que en moltes ocasions els nostres veïns i els ciutadans dels nostres municipis, de les nostres ciutats, troben que l'administració és un impediment. I entre les coses que nosaltres fem així, això també deu de ser una de les nostres tasques a desenvolupar. És simplement el que he dit. I li ho dic en tota l'amabilitat i afabilitat del món i considerant que és un treball seu i meu.
simplement, no n'hi ha més història. No sé, que li note un poc arisco ahí, igual és una percepció, però me permet que li ho diga. Pues moltes gràcies, simplement això. Senyor Moret. Bueno, també li dic que m'agrada molt el punt en el debat en el que ens situem, però li matisse, jo quan parlava de sa casa no me clave en sa casa directament, li dic que és una forma de parlar de com fem les coses moltes vegades quan hi ha una confiança establerta i no necessitem tindre una sèrie de garanties, que prenim decisions i no tenim que redactar-les ni passar-les per un plenari, a això m'estava referint. I efectivament sí que podem tindre el mateix objectiu de fer que l'administració siga eficient, que és l'objectiu que compartim, jo crec que tots els grups que estem així, però ahir és on ve la necessitat de la política i del debat i la necessitat d'este plenari, que és en parlar en què. I jo és el que li intentava matisar. Nosaltres entenem que per a precisament fer l'administració més eficient n'hi ha ferramentes per a poder-les fer-les, com per exemple la digitalització de tota aquesta casa, que ha sigut una prioritat d'aquest govern des del minut 1, de la regidoria de transparència concretament. Aleshores, el que vostè planteja, i és el que intentava explicar-li, és que el govern li dona indicacions als funcionaris dins del dret que tenen els funcionaris de com, no, jo li traduïsc el que jo entenc, perquè ara veurà per què, si me deixa acabar. Aleshores, si en el que vostè està dient nosaltres tindríem que demanar-li als funcionaris que modificaren la forma en la que informen i com motiven i s'informe. Aleshores, no és la forma, és simplement el debat que jo li done, és el debat que jo li estic contestant, és a dir, se tracta simplement que n'hi ha altres formes de poder fer l'administració més eficaç i més eficient i en això són les que hem treballat. No és una qüestió de que tinguem que tindre un informe de 10 pàgines o de 5. És a dir, els funcionaris tenen una capacitat d'informar sobre el que consideren i nosaltres, fins a cert punt, tenim que no tenim que clavar-nos en aquest aspecte. Gràcies. Si no n'hi ha intervencions dels grups, passaríem a la votació d'aquest punt. Vots a favor d'aquest punt? Aprovat per unanimitat. Passaríem a l'últim punt d'aquest ple extraordinari. Proposició relativa a l'aprovació de modificació de la normativa de catàleg d'esta administració. Senyor secretari. Moltes gràcies. Ratificada la inclusió del present punt a l'ordre del dia i havent sigut dictaminat amb posterioritat a la convocatòria de la present sessió, antecedents de fet els doni per reproduïts. Part dispositiva. Punt primer de la part dispositiva. Aprovar inicialment la modificació de la normativa de catàleg de llocs de treball d'aquesta administració, que consisteix en afegir el següent paràgraf a l'acord de l'expedient número 22, negociat en mesa de negociació 8 de 2010, de data 2 d'agost de 2010. Tenen el detall a la seva disposició, el dono per reproduït. Punt segon, sotmetre informació pública al present expedient administratiu mitjançant anunci al butlletí oficial de la província i en el tauló de dictes de l'Ajuntament a l'efecte d'informació pública i audiència als interessats durant el termini de 30 dies hàbils, atès al caràcter de disposició general de la normativa de catàleg, a comptar a partir de l'endemà de la publicació d'aquest edicte el butlletí oficial de la província de València, podent-se presentar durant el termini esmentat les reclamacions i suggeriments que s'estimen oportuns. I entendre definitivament aprovat el citat acord en absència de reclamacions, havent de ser objecte de preceptiva publicació al diari oficial corresponent. Punt tercer, facultar a l'alcalde president o a qui legalment li substituïsca per a l'execució del present acord, així com per a la signatura de tots els documents que siguin necessaris per a la seva correcta execució. Punt quart i últim de la proposta d'acord, remetre còpia a l'administració de l'Estat que en cas que no es presenten al·legacions es remetrà quan l'acord reporte definitiu, així com l'òrgan corresponent de l'administració autonòmica. Moltes gràcies. Alguna intervenció per part dels grups? L'explico jo una miqueta. Sí. Senyor Moret. Bueno, simplement explicar que se tracta d'una proposta de rectificació de la RPT perquè en l'acord plenari que regia per a poder fer contractacions de personal eventual de l'Ajuntament a través de subvencions, teníem que adequar-la a les noves subvencions que estan arribant, que solen ser llocs que estan en la RPT quan abans no estaven i que les subvencions moltes vegades venen ja directament per el 100%
dels imports de la contractació i el que fem és adequar la normativa que teníem a la nova situació. Res més. Señor Montaner. Sí, bueno, únicamente decir que hoy estamos de enhorabuena. Bien, por primera vez hemos conseguido una subvención para programas de empleo de casi 900.000 euros, que van a suponer prácticamente 40 puestos de trabajo para jóvenes menores de 30 años, que en muchos casos será la primera vez que accedan al mercado laboral. Por lo tanto, enhorabuena. Nada más. Alguna intervenció més per part dels grups? Si no n'hi ha més intervencions, passaríem a la votació d'aquest punt. Vots a favor? Abstencions? Aprovat per majoria. Com és un ple extraordinari, no cal preguntes. Sí que volia agrair el to de totes les intervencions en aquest ple, especialment després dels dos últims plens que van ser un poquet accidentats. Per tant, moltes gràcies a tots i totes i bona nit. I se dona per alçada la sessió.